Set productors de la Catalunya Central van engegar al maig el projecte Fem-ho Fàcil per aliar-se i crear economies de petita escala. Aquesta iniciativa pretén rendibilitzar qüestions com la distribució, la producció o la comercialització dels aliments, per tal d'augmentar la visibilitat dels seus productes i arribar a més clients. Tal com està organitzat el mercat alimentari actualment, els consumidors s'acostumen a tenir una àmplia oferta de productes tot l'any. Els productors adverteixen que això afecta la qualitat del producte i també el canvi climàtic. També és veritat que hi ha una de les coses que també ens passa, que tenim el producte de temporada, el tenim tot l'any. Evidentment no té el mateix gust ni té el mateix, i el tenim tot l'any. També això ens ha, entre cometes, s'ha perjudicat. És a dir, els tomàquets a l'hivern, al desembre, per Nadal, si vols et pots menjar un tomàquet, cosa que al Nadal els tomàquets és temporada d'estiu. I això també ens ha mal acostumat, que això també provoca tot el que és el tema del canvi climàtic. És a dir, transports, portar-los, bueno, tota aquesta problemàtica, que la pandèmia ho ha sensibilitzat una mica, i ha donat valor, que nosaltres és una cosa que hem d'aprofitar, però la por és que això es difumini amb el temps. La sostenibilitat no només recau en la producció, sinó que també recau en el transport i la distribució. Per això neixen iniciatives com Camàlix. Hem entrat en aquest projecte Fem-ho Fàcil doncs, per això, per intentar agrupar-nos doncs, amb altres entitats, doncs, com en aquest cas Areté de Vic, no? Per veure i altres iniciatives que estem fent amb altres petits productors i gent que té aquestes, per intentar quadrar horaris i intentar quadrar rutes per rendibilitzar al màxim cada una de les rutes i que puguin ser rutes sostenibles que portem més d'un pagès en un sol lloc i després també buscar altres empreses com nosaltres que siguin capaços de repartir l'última milla a les ciutats, que aquest és un altre dels grans problemes, no? Haver d'entrar en furgonetes a les ciutats, repartint botigues petites o fins i tot a particulars. Tot i que la societat i les institucions cada cop estan més conscienciades, sobretot arrel de la pandèmia de la Covid-19 i de la guerra d'Ucraïna, el preu és un dels factors claus per apostar pels petits projectes. Clar, nosaltres partim d'unes comarques que fa temps que l'administració local està apostant pel producte local, per fomentar els mercats de pagès, per tenir aquests espais de trobada entre productors i consumidors. Sí que és veritat que hi ha d'haver una estratègia territorial i una estratègia de país molt més enfocada en aquest model des del nostre punt de vista, que al final és el que ens farà les vides una mica més sostenibles. Sobretot també tenint en compte tot el tema de l'equilibri de preus i la qualitat dels llocs de treball de les persones. A vegades ens aboquem molt a grans projectes que ens solucionen coses de manera molt ràpida, però la petjada que deixen potser és menor de la que hauria de tenir un impacte local molt més intens. Alguns petits productors de la Catalunya Central, 3 del Bages i 4 d'Osona, van iniciar Fem-ho Fàcil per, tal com el nom indica, facilitar l'accés a la ciutadania de productes propers, de qualitat i a preus justos. D'aquesta manera aposten pel comerç local alhora que promouen una alimentació saludable i sostenible.